Minut de silenci avui a Sant Llorenç d'Escardassà per les 13 víctimes mortals de la torrentada, de la qual avui divendres es compleix un mes. Una gran pancarta d'agraïment penja del balcó de l'Ajuntament. 30 dies després de la tragèdia, el poble intenta recuperar la normalitat i els negocis, malmesos pels més de 250 litres per metre quadrat que caigueren en unes 4 hores, tornen a obrir. Bon dia. I un mes després del desastre, 317 de les 350 reclamacions per ajudes a les pèrdues de productes de primera necessitat s'han pagat. En total, més d'1.700.000 €. Segons les xifres del govern, les destrosses provocades per la torrentada freguen els 100 milions d'euros. L'aigua va arrasar habitatges, negocis, camps de conreu i moltes de les infraestructures dels pobles afectats. Avui s'ha fet una reunió per coordinar els ajuts a les famílies, xifrats en 600.000 euros, i amb oficines d'informació a cadascun dels municipis. El govern també ha oferit ajuda psicològica a 30 persones. I a totes aquelles persones que a dia d'avui encara... I avui tenim novetats en la polèmica pels sacrificis de viram ecològic a l'escorxador de Ciutadella. Segons aquest document del Consell Balear de Producció Ecològica, fa 2 anys que s'ha detectat que s'etiqueten de manera incorrecta. Carn que és ecològica no s'identifica com a tal i a la inversa. Ho han denunciat els mateixos productors. La irregularitat afecta els consumidors de Menorca i Mallorca, on no existeix cap escorxador autoritzat per sacrificar-hi aus. Novetats en el cas Cursac. El fiscal Miguel Ángel Subirán ha declarat avui com a testimoni i assegura que no va encarregar l'excomissari Antoni Cerdà que col·laborés amb la fiscalia. Admet, però, que va tenir una conversa informal amb ell i que arran d'això Cerdà va fer algunes gestions. Perjudicis per la insularitat que es repeteixen a Formentera. Des que va acabar la temporada turística s'ha eliminat la barca de primera hora del matí que enllaça amb Eivissa. Els usuaris es queixen que sovint no arriben a agafar els primers avions des del descolodulat. Alguns passen la nit a Vila per evitar. I avui també vos mostrarem la feina d'un home de teatre dins i fora dels escenaris. ¿Qué hago? Yo mismo. ¿Cómo soy yo mismo? Sí. Sí. ¿Así? Albert Boadella ha estrenat a l'Auditorium de Palma El sermón del bufón, un monòleg en el qual l'autor i director teatral repassa en clau humorística tota la seva vida. Una trajectòria marcada els darrers anys per la seva oposició al procés independentista de Catalunya. Més tard, veurem més detalls.